la seva veu ha aconseguit que aquest moment fos encara més especial i que el visquérem d'una manera diferent. Moltes gràcies, Ferran, per formar part d'aquest moment tan important per a nosaltres. Pots pujar, per favor? I finalment volem agrair a Joana i Hugo per formar part d'aquesta presentació i també a Joan i Àlex per haver-se animat a presentar aquest acte, especialment sabent que al principi es va costar un poquet.